Tortosa va acollir aquest diumenge una de les mitges de l'any més matineres i a la vegada la primera organitzada a la ciutat. La prova, que formava part del circuit Half Marathon Series, es va disputar sobre dos recorreguts, un de 20 quilòmetres i l'altre de 10. La mitja surt de l'inquietud dels que formem l'empresa, que són uns triatlets, altres aficionats al running, i d'alguna manera el que veiem és la mancança d'una cursa d'aquestes característiques i ens adherim en un circuit que es diu Half Marathon Series. Estem envoltant els 700 participants en un voluntariat de quasi 100 persones. Aquesta era la tercera de les HMS després de la mitja marató del Vendrell i de la mitja de Salou. La mitja marató de la capital del Baix Ebre, però, no va ser l'única prova de running del cap de setmana. A l'MD de Vítem es va dur a terme la tercera prova del circuit de muntanya Terres de l'Ebre. Prop de 300 atletes van córrer la cursa de la Marcenca. Bueno, les sensacions han sigut molt bones, una setmana molt estressada perquè en poquet més de 3 dies s'ha apuntat un munt de gent. Diumenge passat, una setmana atrás, érem 60 i hem arribat, gràcies a Déu, hem assolit els 300 participants, entre tot, entre cursa, marxa i cursa júnior. Aproximadament vindrien a ser uns 150 participants de cursa, una dotzena de participants júnior i la resta que serien uns 120, 130 de marxa. Enguany la prova ha arribat a la seva quarta edició i ha comptat amb cursa júnior i marxa.